El novato hauria d'anar a buscar aquella caixa, portar-la aquí i després anar a buscar l'altra. Llavors el que a vegades es lia és amb els colors. A vegades detecta el verd o no, i depèn d'això, doncs hi arriba. És una mica fotònic. Sí. Quan diu els colors, perquè vam començar l'altre dia amb la Marta, que llegíem els colors, i al final vam deixar només el groc. Sí. Continuarien a buscar l'altra capsa, no? Continuaria a buscar l'altra. Aquí hem de posar la taula. Falca, no? Sí. I també també. Bravo!